El ple del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre va aprovar aquest dimarts una moció que demana més autonomia municipal en la implantació d'energies renovables. En concret, la moció insta la Generalitat i a l'Estat a revisar l'actual decret d'emergència climàtica per donar veu i vot als municipis afectats per instal·lacions energètiques i les seues vies d'evacuació. El text va ser aprovat per Esquerra, Junts per Catalunya i l'agrupació d'electors Ribera d'Ebre i l'abstenció del PSC i la FIC. El portaveu del PSC, Xavier Sabater, va defensar la implantació de les energies renovables com una oportunitat. Aquesta comarca, com altres comarques del sud de Catalunya, tenim poques oportunitats, no? I les que tenim les hem d'aprofitar. No tenim infraestructures bones, no tenim carreteres, no tenim bons ferrocarrils, però en canvi tenim una bona infraestructura, que és la de les línies d'electricitat per transportar l'energia fora. Així que podem aprofitar aquesta oportunitat si fem les coses bé. El portaveu de la FIC i alcalde de Riba-roja d'Ebre, Antonio Suárez, va justificar l'abstenció perquè en el Consell d'Alcaldes no s'ha treballat prou per aconseguir la unanimitat a l'hora d'abordar la implantació d'aquest tipus d'instal·lacions, però va remarcar que està d'acord en exigir més autonomia municipal en aquest i altres temes. Jo he estat sempre un defensor de l'autonomia municipal i que fermament, i a més jo ja he dit que la practicava, moltes vegades s'han dut a terme infraestructures, per exemple, parcs eòlics en municipis veïns al nostre, on nosaltres tradicionalment no hem intervingut i no hem dit la nostra perquè hem respectat sempre el veí, tot i que hagin generat un impacte visual sobre casa nostra. De la mateixa manera, també hem demanat sempre el mateix respecte per a totes aquelles accions i decisions que hem pres des de l'Ajuntament de Riba-roja, que és en definitiva on resideix la sobirania del nostre poble. Des del decret llei d'emergència climàtica que derogava les ZDP s'han proposat a la Ribera d'Ebre 24 plantes de producció d'energies renovables. La presidenta comarcal, Gemma Karim, defensa la racionalització de la implantació d'aquestes instal·lacions i una aposta per l'autoconsum. Pensem que això ha d'estar estructurat des dels municipis també i no directament en el cas de fotovoltaiques com van directament als pagesos i que les finques, inclús de productives, fan un pacte amb l'empresa i a veure, jo futur amb això no n'hi veig, perquè 1.000 euros per hectàrea en un particular per un negoci se'n continuen en fora, no reverteix en res al territori. I en canvi sí que hi ha una afectació grandíssima al paisatge.